Hola, benvinguts a la meva prestatgeria, jo sóc Marta. Abril és un mes on els llibres són els protagonistes, no? Tenim el Dia del Llibre, la Fira del Llibre a València. Aleshores, és precisament d'això del que tractarà aquest vídeo. Un vlog sobre com vaig viure jo el Dia del Llibre i la Fira del Llibre. Començarem pel 23 d'abril, pel Dia del Llibre. Era dilluns i jo tenia classe a la universitat, així que vaig estar la major part del dia en classe. No entenc per què no estava a la Fira del Llibre el Dia del Llibre. La veritat és que em va fer un poc de ràbia o de pena, perquè hauria estat molt guai haver pogut anar a la Fira del Llibre el Dia del Llibre i comprar llibres amb roses, però la Fira del Llibre encara no estava oberta, així que no vaig poder anar. Vaig estar fent classe durant tot el dia, no obstant això, quan vaig arribar a casa em vaig trobar un paquet que sempre m'havia enviat per correu. Avui és 23 d'abril, és per la vesprada, i en arribar avui a casa he trobat en la meva bústia aquest paquet de Sembra Llibres, i així que vaig a obrir-los com si fos quasi el meu regal de Sant Jordi, no? Uai, que xulo! La pornografia de les petites coses, de Joanjo Garcia. De Joanjo Garcia he de dir que ja m'he llegit diversos llibres. Amb la pornografia de les petites coses, Joanjo Garcia planteja una reflexió sobre les ambicions i les frustracions de la generació de joves que va començar a militar políticament als anys 90. I ho fa a través d'uns personatges en el trànsit cap a la maduresa que reflexionen sobre com l'hegemonia cultural els condiciona la vida. Està prou guai, és a dir, són joves, no de la meva generació, però, bueno, dels 90, jo soc del 98, no sé si entraria. Amb motiu del 23 d'abril també vaig participar en un concurs que organitzava la meva facultat, on havies de recomanar llibres mitjançant les teues xarxes socials amb un hashtag que va ficar la universitat. Jo vaig recomanar la biografia de Montserrat Roig, publicada per Sembra Llibres i escrita per Aina Torres, perquè precisament aquesta setmana venia l'autora a la facultat a fer un espectacle que es diu La mirada violeta. A mi em feia molta il·lusió perquè aquest espectacle el feia Aina Torres juntament amb Meritxell Gené. El que feien era recitar i musicar textos i versos de dues autores superimportants per a la literatura catalana com són Montserrat Roig i Maria Mercè Marçal. Aleshores estava guai perquè és com que les dues autores parlaven o reflexionaven sobre temes molt semblants. El que feia l'espectacle era com juntar-les, com si tingueren elles dos una conversa entre elles, no? Sobre aquests temes que en veritat havien estat reflexionats paral·lelament. I en el concurs de la facultat, per participar, després et regalaven un llibre. Va ser aquest, L'interès per la llengua dels valencians, personatges, llibres i fets, de Josep Daniel Climent. I és un tema sobre el qual últimament estic prou interessada perquè no és que me n'he adonat que no és que tinga una formació o massa informació de base, així que em va cridar l'atenció i el vaig agafar. A partir del Dia del Llibre i després de 3 dies d'espera, el 26 d'abril va començar la Fira del Llibre i jo eixe mateix dia ja vaig anar per la vesprada. Vaig anar i estàvem mirant llibres en una caseta i per megafonia escoltàrem que David Trueba anava a fer un encontre amb els lectors. Aleshores, no s'ho esperàvem, anàrem i la veritat és que va estar molt guai perquè David Trueba és una persona com superreflexiva, saps? Que parla de temes i solta reflexions amb molt de pes y que te fan pensar. Yo siempre me hago la pregunta, un día robaron en mi casa, entraron por la noche y robaron, ¿no? Y entonces vino un señor de seguridad y me dijo, hombre, es que tiene usted que poner aquí rejas, tiene que poner tal. Y entonces dije yo, pero entonces el castigo no es al ladrón, que solo viene una vez cada 20 años, es a mí que vivo todos los días. Es que hay que pensar, yo creo que eso es así de tremendo, ¿no? Y vivimos así, las soluciones son siempre condenas a uno mismo, ¿no? I després ens decidirem a comprar el seu últim llibre, que és Tierra de Campos, i aprofitarem que després de l'encontre estava signant perquè ens el signara. Ai, m'he quedat en ganes de llegir este.
perquè li l'he regalat a un amic i ara no el tinc. I el vaig estar fullejant i la veritat és que tenia molt bona pinta. Mira, de fet, acabo de donar-me que esta tirada així, que són llibres, o sigui, títols escrits per Blasco Ibáñez, que la mateixa editorial d'este llibre està ara traduint-los al valencià, perquè Blasco Ibáñez escrivia en castellà. Vaig tornar a la Fira del Llibre el penúltim dia abans que tancaren, el 5 de maig. Anava a postes a la presentació de la biografia de Manuel de Pedrolo, publicada per Sembra Llibres. La veritat és que encara així també vaig endur-me sorpreses. He vist aquest llibre que me vull comprar perquè és una novel·la negra. Bueno, he vist que està nominat als Premis València Negra, aleshores crec que vaig a comprar-me este. Sí, vale. Jerónimo Stilton signant llibres i jo tinc tota la prestatgeria plena de llibres de Jerónimo Stilton i no he dut ninguno i no he pot signar ninguno, però és Jerónimo Stilton. Estic per anar i donar-li una llibreta perquè me signe la llibreta. La presentació de la biografia de Manuel de Pedrolo, la veritat és que també va estar superinteressant. Presentava l'escriptor Joanjo Garcia i estava també l'autora de la biografia de Manuel de Pedrolo, que és Bel Zavalla, que és una periodista catalana. Era un encàrrec de l'editorial, penso que per mi mateixa no havia rebut a una feina com aquesta, però quan Sembra Llibres m'ho va proposar, jo Pedrolo el tenia com a referent, sobretot polític, des de feia molts anys i em feia molta il·lusió. Per tant, quan l'editorial em va proposar de fer la biografia em va semblar que podia dir que sí i entomar-la amb respecte i amb molta il·lusió. La fira que venço y de verdad aprovemos a la figura de Pedrolo a través de la de la Bel que pasa por la pena. Muchas gracias. El llibre, la veritat és que és una passada, és a dir, Manuel de Pedrolo és un escriptor amb moltíssimes obres i és una pena que al final només el coneguem per Mecanosquí del segon origen perquè és el llibre que acabem llegint-nos tots a l'escola. Però amb la biografia de Bel Zavalla la veritat és que he descobert un Pedrolo molt diferent, un Pedrolo que comparteix amb mi molt l'objectiu de la normalització de la llengua amb el seu treball. Pedrolo va escriure sempre en català, a pesar de la censura de la dictadura franquista. Se li va ficar com l'etiqueta d'escriptor de gènere, escriptor de ciència-ficció com el Mecanosquí del segon origen o escriptor de novel·la negra, però ell en veritat té novel·les de tot tipus de gèneres, té també poesia, té teatre, té assajos, té articles i està molt bé perquè ell el que pretenia a l'hora d'escriure tanta varietat és que la gent pugui tindre novel·les en català de qualsevol gènere. I això la veritat és que està molt guai perquè és un poc l'objectiu d'aquest canal també, que qualsevol persona pugui tindre vídeos en YouTube sobre qualsevol cosa en català. Al final de la presentació em vaig acostar i li vaig demanar si podia signar-me'l i això em va agradar molt perquè vaig poder dir-li cara a cara mentre em signava el llibre que el llibre m'havia agradat molt com estava escrit i la veritat és que aquestes experiències molen un munt perquè és com que pots parlar amb l'autor d'un llibre que t'has llegit i és molt guai. I després, com estava Joans al costat, vaig aprofitar i li vaig demanar que em signara també el llibre. El seu llibre no me l'he llegit encara i tinc moltes ganes també perquè té molt bona pinta, però bueno. Vale, acabem de comprar aquest llibre de Juan José Millás perquè estàvem mirant en una caseta i una xica ens ha dit que estava signant i hem mirat el llibre, ens ha agradat i hem dit ai, el comprem i que mos el signe i hem anat i ja se n'havia anat, aleshores
hem comprat el llibre però no ens l'ha pogut signar, però bueno, de tota manera crec que me'l llegiré perquè la veritat és que tenia bona pinta. Però bueno, drama perquè al final no hem aconseguit que el signara. Així és com he viscut jo el 23 d'abril i la Fira del Llibre del 2018. Espero que us hagi agradat el vídeo. Subscriviu-vos si voleu veure més vídeos sobre literatura. I conteu-me en els comentaris com passareu vosaltres el 23 d'abril, si regalareu algun llibre, si vos regalaren algun llibre i si vos ha agradat la Fira del Llibre d'aquest any.